xulo, això, eh? Això patina, eh? Sóc l'Spiderman. Sí, pots estirar que bé, tu. Sóc l'Spiderman, jo. Cap a la dreta teva o no? Ja vas bé, ja. Plou entre tu i els altres. Sé bé què sents, dus a dins la mateixa guerra. Tothom busca un trosset de terra. Sí, sí, clar, és Montserrat, és això. I casa nostra és un tros de temps. Sé bé què sents. Pou del gat, sí. Si la nit t'espanta, vine aquí. Tinc un circ de cançó a l'alba. No. Quan et plogui a dins, vine a casa. I per les visites, no? Tanca els ulls si no veus el camí. Les estrelles són fars a l'horitzó. Jo sempre les he vist en els teus ulls. Dus a dins, inquieta i viva, la crida dels esculls d'una terra llunyana, somnis enllà. Quan de nit, nues i plenes de cançons, vinguin a buscar-te des del mar les sirenes del viatge, no ho dubtis i em pren el vol. Aquí tens el meu desig. Camina, camina lluny. Camina com qui vol saber-ho tot. Camina fins a trencar-te. Camina. Si la nit t'espanta, vine aquí. Tinc un cil de cançons fins a l'alba. Lluny, una cançó et torni a casa. Que quan s'enamorin de tu, no pretenguin tenir-te, només acompanyar-te. Que la vida no sigui només un llit amable, un passeig dolç. Que les coses que esperes no siguin com esperes quan les visquis. Que tinguis l'alegria dels dies clars. Que els matins et despertin sense precipicis. Que estimis molt algú sense que el necessitis i no deixis que les ferides s'endureixin al cor, que no reposin el pou de l'ànima. Enganxats aquí. Recorda, si plou dins teu, que caminar cura les ferides, que viure, clar, viure en els estadis, viure és l'actitud d'omplir la vida. La vida, allò que passa quan tu rius. Espanta, vine aquí. Tinc un cil de cançons fins a l'alba. Cap a l'esquerra. Va. Jabato! Tira amunt, tira. Molt bé, descansa aquí si vols, seu. Bravo! Visca! Repte assumit. Oh.
Va, va. Plou entre tu i els altres. Sé bé què sents. Tus a dins la mateixa guerra. Tothom busca un trosset de terra. Casa nostra és un tros de temps. Vale. Sé bé què sents. Si la nit t'espanta, vine aquí. Tinc un circ de cançons fins a l'alba. Ho hem acabat tot, eh? Aquest és un punt. Tanca els ulls si no veus el camí.